No ho tenim? No està sonant? Ara, mira. Aquí Això volia posa la anar. pell de gallina, això, Tu ara t'has d'imaginar amb el cant dels ocells d'en Pau Casals, aquí en aquesta casa que té just aquí al darrere, amb vistes al mar directes, ara fer-li saber, si el tinguéssim al nostre costat, que hi ha una gent, que hi ha mestres de la cuina, que han fet un plat dedicat a ell, amb la seva inspiració, amb la seva personalitat, amb la seva manera de ser. Jordi Guillem, David Bernet, aquest aplaudiment, moltes gràcies. En Jordi és el xef del restaurant L'Omam, de Segur de Calafell, i en David, xef del restaurant Vell Papiol de Calafell. Benvinguts. Són el cant dels ocells. Presenteu el plat, Pau Casals. I tant, doncs, primer de tot, una miqueta entendre aquesta, com a Pau Casals, i el lligam amb aquesta cançó, no? Aquesta cançó que tocava sempre, l'exili, no? Per aquest enyor de l'arrelament d'aquesta terra. Per això hem triat ingredients de la terra, ingredients d'aquí del Baix Penedès, que tingui presència l'ametller, l'olivera, la vinya, no? El garrofer, el mar i després les herbes, no? Llavors, aquesta cançó, que és aquesta cançó que és d'enyorança una miqueta, d'emoció, dolçor, aquestes notes llargues, hem anat a buscar textures. Tan dolça que Pau Casals deia que era una Nadala, Sí, correcte. Pensem que Pau Casals no és l'autor del cant dels ocells, però ningú com ell l'ha tocat. Se va popularitzar com un plat, una cançó en aquest cas, no? El que sí que és important esperar és que moltes vegades quan parlem amb la cuina i ara dius allò que maridarem un plat amb un vi, diem, sí, molt bé. Però quan parles de maridar un plat amb una música, ja sembla allò que ens en anem una mica de l'olla. I si maridem un paisatge amb un plat, també. Però ara jo et faig una pregunta. Tu, per exemple, ara que estem aquí, amb aquest indret tan eixorit, et menjaries una espatlla de xai o un estofat de senglar? No acompanya. Veritat que no? Veritat que ara et dona més de gust menjar-te unes gambes o una amanida o, per exemple, aquest plat que ens han preparat? En David i en doncs, Jordi. Precisament, també, és a dir, tota la cuina, el menjar, la gastronomia, no deixen de ser sensacions. Totalment. I aquí en tenim de sensacions, no? I tant, i llavors busques una miqueta la lleugeresa, aquesta tendressa, no? Per això hem fet una mus, no? El maridatge entre música, notes, t'ha ajudat una compositora, la Carlota Valdrís, d'aquí Vendrell, professora de Pau Casals. Per tant, aquí hi ha un treball al darrere, Hi ha un treball al darrere de buscar aquestes textures suaus amb una mus, aquesta dolçor, amb un biscuit salat de garrofa, aquest mar que podia veure's al Vila Casals, aquestes sardines, aquestes panses de xarel·lo, aquest caviar d'oli que li dona aquesta melositat, aquestes herbes salvatges que trobem, que ara broten verdolagues, salicòrnia, el fonoll, que ara està florit per tots aquests marges que veiem, el fonoll florit, aquestes herbes, llavors simbolitzar una miqueta aquesta senzillesa, aquesta cançó. El dir que el Pau Casals era una persona molt senzilla, molt humil, la directora ens va dir, i hem buscat un plat de producte molt, molt humil, però també, com la cançó, és emocionant, i a part ens dona aquesta emoció, i aquest plat volem que sigui també emocionant, en el sentit que és producte humil, però també molt complex. Alerta que ara comences a treballar sota terra, què vas a fer? Ara anem a fer un experiment, Espartac. A veure. Ja veurà. Aquest plat porta 40 coses, llavors que portem moltes coses, i anem a fer aquest, no sé si sabíeu, que la cant d'ocells era una Nadala. Sí, ho sabíem. Sí. Doncs nosaltres hem volgut aquest paisatge, que estem ara aquí en ple sol, en ple estiu, veureu que és un paisatge que fa molta calor, que és fresc, però a l'hivern es converteix en una brisa de mar, aquest paisatge. Aquí a Salvador tenim la brisa del mar i el que farem és reproduir aquesta brisa de mar que ens podem trobar si veniu aquí a l'hivern. Veureu que aquest plat també va inspirat amb el territori, no? Pau Casals vivia aquí davant de la platja i aquest plat ja ho veieu, no? Està totalment inspirat en Pau Casals. Jordi, deixa'm dir que justament demà entrarem en directe al Museu Pau Casals, que ho tenim aquí. Això ho farem amb el mestre Pardo i també amb la directora del museu i acompanyats de música per conèixer aquest personatge que injustament moltes vegades oblidem, però sobretot va ser com una mena de quimera el que va arribar a fer. Demà ho descobrirem tot. I anem a fer la brisa de mar. Veieu, la brisa de mar que tenim aquí en ple hivern, tenim una brisa del mar i aquest plat representa la brisa del mar amb un brou fet amb algues, amb aigua de mar, perquè el client, quan rebi aquest plat, senti al costat del mar, tingui la brisa
i realment un plat que es mereix Pau Casals, crec que no es mereix menys. El que es mereix és aquest aplaudiment. Jordi, David, l'Omam i Vell Papiol. L'Omam segur de Calafell i el Vell Papiol a Calafell. Aquest és el plat que presentem amb una base a sota de decoració i a sobre el plat per menjar. Després us venim a veure amb en Pep, perquè el que hauríem de parlar és d'un tema interessant que fa molts dies que volta, i fa molts dies que ja anem donant voltes al programa, que és els grans professionals de la cuina, de quina manera treballen amb l'aigua de mar. Dic això perquè em vaig trobar aquest dia anant a comprar una peixateria, que la peixatera, i això que vinc del món, jo, la meva mare ho era, em va rentar, em va netejar el peix amb aigua de mar. Sempre ho havia vist fer amb aigua dolça. Estem evolucionant cap aquí. Per què no parlem també de la cuina combinada amb aigua de mar? Ho fem després, et sembla bé? Clar que sí. I a més, l'aigua de mar és molt bona per la salut. No només, diguem-ne, perquè els sabors no se'n vagin, sinó també per la salut. Doncs venim de seguida. Ens espereu aquí. I alerta perquè Sant Salvador